La Guàrdia Civil ha requerit informació al Teatre Nacional de Catalunya sobre l'acte que la coalició independentista va fer la setmana passada per presentar la llei del referèndum. En una roda de premsa als faristols del Parlament, la portaveu de Junts pel Sí, Marta Rovira, ha expressat el seu rebuig a uns fets que, segons la biguetana, mostren una repressió per part del govern espanyol que no pot ser infinita. Però nosaltres li hem de contestar a l'Estat que aquesta repressió no pot ser infinita, perquè si l'Estat decideix aplicar la repressió política de forma infinita, absolutament fracassa com a Estat democràtic i de dret. Què és el que està començant a fer? Està, clarament, fracassant com a Estat democràtic i de dret, perquè està aplicant una repressió política que és absolutament absurda, inèdita, o no tan inèdita, diguéssim, que ens recorda uns temps en blanc i negre. Rovira ha estat acompanyada del diputat de Junts pel Sí, Lluís Llach, i del president del grup, Jordi Turull. En general, s'han mostrat escandalitzats per l'actuació de la Guàrdia Civil. En les últimes setmanes s'ha interrogat treballadors de la Generalitat en relació a la pàgina web del Pacte Nacional del Referèndum i sobre la campanya institucional del Registre de Catalans a l'exterior.